Seré, intentaré ser molt breu. Primer de tot, donar les gràcies al Departament de Justícia, al Centre d'Estudis, per permetre el programa Compartim, perquè puguem parlar i conversar sobre la nostra pràctica professional i en horari laboral, que és d'agrair. Agrair també a tot el grup d'entusiastes de la comunitat de tècnics d'esports per la feina que han fet durant tot l'any, per tot aquest afany sempre de millora de la pràctica professional. Donar també moltes gràcies a l'Oriol com a moderador també per l'esforç i dedicació que hi posa. Agrair al Jabel tot l'esforç que ha fet amb el producte de treball col·laboratiu i amb el curs. Agrair també, igualment, aquí una mica més en tindrà doble ració, al Jabel i al Miguel per la col·laboració en la taula rodona. Jo no us explicaré els beneficis de l'esport, això en sabeu molt més vosaltres. Jo l'únic que us puc dir és que l'aportació dels tècnics esportius en el medi penitenciari és molt elevada. No tant pel que dèiem, és a dir, un dels efectes que té l'activitat esportiva és el bon clima social que hi ha a les presons, val? O si més no ajuda. En relació a alguna pregunta que ha sortit abans, és l'ociositat el que porta que hi hagi conflicte, que hi hagi mala maror a dins un centre, i que ajuda qualsevol activitat esportiva, qualsevol activitat, no només l'esportiva. Jo sempre dic que qualsevol activitat porta a la rehabilitació. Hi ha interns que els ajuda l'esport, hi ha interns que els ajuda la música, i altres interns que els van bé els programes específics o programes més socioeducatius. Doncs això, donar-vos les gràcies també a tots els que heu assistit. Esperem que pels que heu vingut de fora us haguem apropat una mica al que és el medi penitenciari. Els que sou de dins, doncs, que tant de bo tot el que heu escoltat avui us permeti, doncs, haver carregat piles per seguir treballant fins a les jornades de l'any que ve. I al David, sobretot, doncs, agradecer-li que hayas tenido, doncs, la delicadeza de compartir tu experiencia y tu conocimiento con nosotros. Muchas gracias.